Son streamers, es Nes Valens, van a ser Judit y Gerard. Vale. Ells han estudiat el que feren els reuses. Vale. Jo espero que a partir d'ara vosaltres, el pròxim dia, o de ser poquet, estigueu ahí. Jo també ho he fet. Vale. Com són streamers, estan nerviosos, però es apoyaré, ¿a que sí? Vale. Així que moltes gràcies per vindre, eh? I un fort aplaudiment als primers. Els primers ponents. Comencem?